L'ús massiu de dispositius mòbils aprofundeixen en la desigualtat social. En els centres marginals és on es genera més conflictivitat perquè els pares no dominen les noves tecnologies. Segons un estudi de la Fundació ANAR, un de cada 4 casos d'assetjament escolar és produït a través de les xarxes socials i la majoria de víctimes són noies. Un professor porta al Parlament una ILP per prohibir els telèfons a les escoles i instituts. La prohibició de l'ús del mòbil en alguns centres ha fet augmentar el rendiment escolar i ha disminuït els casos d'assetjament.